La festa de Sant Joan i Sant Pere de l'Hospitalet de l'Infant se celebrarà del 23 al 29 de juny i el seu programa d'actes inclourà més de 25 actes organitzats per la Comissió de Festes de l'Hospitalet i l'Ajuntament del municipi amb la col·laboració de diverses entitats locals. Amb aquest programa es celebrarà la tradicional festa de Sant Joan i a més es tractarà de mantenir viva la festa de Sant Pere, una festa que antigament era molt important a l'Hospitalet quan la festa major del poble se celebrava a l'entorn d'aquesta efemèride. Entre els actes previstos destaquen els tradicionals com ara el correfoc, foc, foguera i aquella arra de Sant Joan, la rebel·la de Sant Pere o la representació del mar vivent, un espectacle sobre els orígens mítics de l'Hospitalet de l'Infant a l'entorn de la llegenda del Cavallet de Marc en què hi participen gairebé 300 persones. Altres propostes remarcables són una plantada de gegants i bèsties de foc, una exhibició de castells que enguany anirà a càrrec de la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau de Vilaseca, una marató jove d'activitats sobre l'actuació dels grups locals Pua en Mi, Ginger Beth i Papa Canalla i la festa jove Wind Sound a la punta del riu, a més del concert d'Elèctrica d'Arma i l'espectacle musical Act Sisters.